Molt honorable president de la Generalitat, molt honorable president del Parlament, honorable conseller, honorable consellera, vicerector, diputades i diputats, autoritats i treballadors del Memorial Democràtic, representants de les entitats memorialistes, professores, professors, alumnat de diferents instituts aquí presents. És un autèntic privilegi parlar com a testimoni a l'aula en aquest espai tan singular i amb una magnífica companyia. Moltes gràcies. La Maria havia nascut al barri de la Creu Alta de Sabadell. Quan tenia 16 anys, com molts de vosaltres, en Francesc, nascut al barri de Poble Sec, li va fer una fotografia icònica. És l'inici d'una història singular. La Maria i en Francesc, com molt jovent de la vostra edat, preparaven l'Olimpiada Popular de Barcelona, una fita esportiva i cultural que s'havia d'inaugurar aquell 19 de juliol de 1936. Un clam contra l'amenaça del feixisme i del nazisme que s'estenia a Europa. Ho recordem cada mes d'octubre a l'estadi del president Lluís Companys. Aviat farà 90 anys de tot plegat. En Francesc Boix, el fotògraf de Mauthausen, declararia a Nuremberg l'any 1945 contra les atrocitats nazis. Va morir jove, amb 31 anys, malalt i a París. La Maria Salvo passaria 16 anys a les presons franquistes i va fer de la solidaritat una forma de vida. Va viure més de 100 anys. La Maria era la presidenta de la nostra associació. Quan al Liceu de Barcelona es va aprovar un manifest l'any 2002 demanant un memorial democràtic. Aquesta història, la de la Maria i en Francesc, l'hem de poder explicar a les aules, com els relats de Montserrat Roig, de la Neus Català, de la Tomasa Cuevas. Van obrir el camí per entendre d'on venim, com totes les històries dels testimonis, que heu explicat molt bé, de les generacions top, de la Model, de la Trinitat, de Via Laietana, i el significat de les cançons que ens han acompanyat durant la llarga nit de la dictadura. Com ens ha recordat en Pau, venim d'un silenci que no és resignat. Testimonis a l'aula ens permet establir un diàleg intergeneracional, connectant la defensa dels valors democràtics amb els somnis i anhels de les noves generacions. Coneixement i pensament crític davant la desinformació i els discursos d'odi. Les llibertats democràtiques i nacionals, els drets socials, les polítiques d'igualtat, sens dubte millorables, no van caure del cel. Gràcies, professores i professors, per la vostra iniciativa i la vostra feina. El nostre agraïment a totes les persones que dediquen el seu temps a preservar el llegat a les entitats memorialistes i mantenir viva la nostra memòria col·lectiva a les aules i altres espais socials. Gràcies, testimonis, per la vostra generositat i compromís abans a la clandestinitat i l'exili i ara, en temps incerts, amb la defensa i construcció de la raó democràtica. Tenim un substrat molt fèrtil, el fil de la memòria, el coneixement, aules i institucions democràtiques i una actitud d'esperança raonada com la que avui ens convoca per millorar el nostre present i continuar lluitant per un futur amb pans i roses, com ens van ensenyar les persones que ens han precedit. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies a en Domènec Martínez, aquest substrat fèrtil de la memòria que ens compartia, de tots els testimonis, el propi Domènec Martínez, en Carles Vallejo, la Carlota Falgueras, la Lola Majoral, la Fina Pedrós i la Conxita Sánchez.